Presentem el Xecà Mitja Fava d'en Parc Ferrer, amb dibuixos de Marc Jovell, un conte per als menuts, publicats per Edicions del Bullent. En Parc, benvinguda. Presenta el gegant Mitja Fava, un gegant molt especial, perquè sempre quan diu Mitja Fava eres com poca cosa, però així un gegant. I a més, mira, jo com a poblera, sóc una autora del Poble Nou de Benitatxell, allí el que ens passa als pobleros i pobleres és que ens anomenen Mitges Faves, els pobles de la contornada, perquè diuen que som un poble molt estalviador. I es diu que abans els agricultors sembraven les faves mitges i no senceres precisament per estalviar. I es menja, la mata. Es menjaven la meitat i l'altra meitat la sembraven. I jo sempre he dit que això denota intel·ligència ecològica, no? És el que avui en dia es diu sostenibilitat. Arrel d'això, a mi se me va encomanar, perquè al poble tenim la festa del vi de la fava, que fer un conte per a la captació dels xiquets i les famílies. Precisament com aquesta història ja la saben tots els de la contornada, jo vaig voler fer-li una volta a tot això, crear un heroi de la solidaritat, que és Ximet, el nostre protagonista, i introduir en el conte elements fabulosos, com les faves màgiques. Per suposat em va encantar posar una fada faveta, que té molta sonoritat, em funcionava molt bé, i jo crec que fa un homenatge a la contística tradicional dels germans Grimm, però també veu moltíssim de les rondalles valencianes d'Enric Valor, perquè m'agraden els contes infantils que no viuen d'esquenes a la realitat, sinó que ensenyen als xiquets que la vida no és precisament fàcil, que pot ser de vegades dura o injusta. Per això també ho ha ambientat fa 70 anys, quan hi havia penúries, quan hi havia problemes, els agricultors tenien molts problemes de tirar endavant a les famílies, i tot això ho ha volgut reflexar. Jo crec que un dels reptes de la literatura infantil és precisament inculcar als xiquets que creixen aquesta sabidoria i aquesta fortalesa emocional que sí que tenien els nostres pares i iaios. I què te diuen els pobleros i pobleres, ara que ja estan en un llibre? Estan molt contents perquè jo tenia un poquet de por de que no fos ben rebut, però tot el contrari, perquè veuen que està fet amb molta bondat, amb amor cap al poble, i sobretot he convertit un nom que a nosaltres la veritat no ens molesta, sempre ens han dit Mitges Faves i ho tenim assumit, i tampoc és una cosa pejorativa, és intel·ligència ecològica. Però he fet d'això una cosa universal, és a dir, he fet d'una cosa autòctona, ho he convertit en un conte universal, i damunt ha eixit un xiquet, Ximet, que de moment ja està conquistant els cors de molts xiquets de poble, poblacions veïnes, i també esperem que els xiquets de València. I com ha sigut el treball en Marc Jovell? Perquè el llibre porta paraula, però també porta imatge. Va ser fantàstic perquè el primer que fas és escriure. Tu t'ho imagines d'una manera, i tenia por que després a mi la meva pròpia creació no em convencera el meu protagonista, la fadeta, però la veritat és que en dos contactes que vam tindre, Marc va saber captar, com ella també és de la Marina, Marc va saber captar el que jo realment volia, que és que el conte transmitira, bueno, mostrar a la gent tota la bellesa paisatgística que tenim a la Marina, dels penya-segats, dels bancals de cep, les nostres costes. Jo, per a mi, ho vaig dir en una entrevista fa dos dies, per a mi la Marina té paisatge de conte, no? I Marc va saber transmetre molt bé el que jo li vaig demanar. La veritat és que em va sorprendre, i jo dic en totes les presentacions que fins i tot les xiques que no saben llegir, només en les il·lustracions i amb ajuda dels seus pares, que vagin fent un resum breu, o fins i tot si s'ho volen inventar i canviar el conte, el llibre ja té un valor per si mateix. És un plaer llegir en família, és un llibre de sofà, i cal reivindicar aquesta lectura en sofà, en els pares, aquesta lectura en família. Sí. I presenta, sí, a Ximet i a la fada. Presentes, com va ser passar-los a convertir-los en Nina i en Nino? Hi ha una xica en el nostre poble que té unes mans... Poblera. Poblera, també. Que té unes mans boníssimes, que li diuen José Fortelà, banda esquinta meua, i tot va quedar així, un poquet en casa, no? Jo li vaig dir, t'atreviries a convertir en tres dimensions els protagonistes tan ben il·lustrats per Marc Jovell? Li vaig donar una setmana de temps. I la veritat és que sembla que han eixit del conte. I tot això, pues, també ha fet possible, a l'hora de promocionar-se, hem creat el fotocol del gegant, els xiquets posen davant de, es fan fotografies davant del fotocol amb els dos protagonistes i amb la fava màgica. Després també hem creat un joc que es diu el joc de les faves sacsades, que és que els pares o xiquets quan compren... Anem a jugar, i anem a explicar... Vols que juguem? Anem a jugar a les faves sacsades, a veure si... A veure què em passa a mi. Jo tinc així el joc de les faves sacsades, i tu el que tens que fer és posar la mà... Ja estan sacsades, no? Ja estan sacsades. I jo poso la mà, no em passa res. No, no té que mossegar cap de... Però no me faré ni ratolí, ni gosset... Bueno, no ho sabem, eh? No ho sabem, no ho sabem.
Vale, doncs ja agafo una fava. Sí. Ja tinc la fava a la mà. A veure. Mira, no ha eixit ni dorada ni seca, però t'ha eixit en emoticono. Oh, per tant, emoticono fava! Exacte. Per tant, t'ha tocat el potet de fer bambolletes, o sigui que només acabes d'entrevista, vull veure per ahir bufant. Vull fer bambolletes, perquè m'ha tocat el emoticono fava. Sí. Puc dir a les xarxes socials, l'editora, que és molt donada, que a Manolo Chil li ha tocat... El emotifava. Que... I amb això tindries el catxarret de fer bambolles. El gegant mitja fava d'Empar Ferrer. Un conte infantil, però tu has fet literatura per adults. Sí, sí. Jo vaig començar amb una novel·la per adults que es diu Lo que perdí entre les nubes. Vaig tindre moltíssima sort perquè me la vaig jo autopublicar. Gràcies a les xarxes socials i també als amics del meu gremi, per ser periodista, va tindre molt bona difusió i acollida, com és el que està passant també en el gegant mitja fava. I el pas no m'ho haurà imaginat mai, la veritat. Però ara veig que sí que m'encontre molt còmoda precisament per una cosa. Perquè jo en la novel·la per adults, la meva manera de fer literatura és molt sensorial, molt arrimada a la natura. M'agrada també el joc entre la realitat i l'oníric. I tot això encaixa perfectament en la literatura infantil. Molt més en la literatura infantil que juvenil. O sigui que jo crec que seria més una autora d'adults i infantil. De moment se quedem en el gegant mitja fava, Empar Ferrer, dibuixos de Marc Jovell, que ha estat publicat per Edicions del Boller. I sobretot un plaer per portar a Poblenou de Benita Txell, així a la Fira del Llibre de València. I perquè m'ha tocat la emotifava, Clar, clar, pots estar content que no toca a tots, No toca a tots la emotifava, Empar, moltes un plaer. Gràcies. Ara faré bombolletes. Clar, clar. Gràcies a tots.